consideren mosca vulgar. No ens conviden mai a les festes, però nosaltres hi anem després per acabar-nos les restes. Mai no ens perdem cap funeral. Som les primeres d'arribar quan els parents marxen tristos. Les coneguéssiu, quedaríeu ben parats. En qualsevol superfície caminem de cap per avall, i una visió perfecta de 360 graus. Els que ens tenen mania i ens volen aniquilar ho intenten cada dia, amb matamosques o amb la mà. Però sobreviure no ens costa 800 ous en una posta, per fer fills sempre a punt, i de seguida en som un. Ens consideren mosca vulgar, no ens conviden mai a les festes, però nosaltres hi anem després per acabar-nos les restes. Mai no ens perdem cap funeral, som les primeres d'arribar quan els parents marxen tristos. No se sent ni una mosca, però nosaltres sempre hi som.